Entrem ja en matèria i el primer que fem és no marxar molt lluny d'aquí de Tortosa. Ens quedem a la mateixa capital, però anem uns carrers més enllà per parlar amb el Vicent Ferrer, que ell és el president del Club d'Escacs aquí de Tortosa. Molt bona nit i molt benvingut a l'Estret de Magallanes, Vicent. Hola, bona nit. Gràcies per convidar-me. Avui ens portes molt bones notícies respecte al Club d'Escacs i membres que en formen part, que participen en diversos campionats europeus. Aquest cap de setmana un d'aquests membres del Club d'Escacs ja ha participat en aquest campionat, no? Sí, en efecte. Nosaltres tenim un esport que, afortunadament, des del problema que hem tingut, té la modalitat de poder-se jugar online. I aleshores, nosaltres des del club, el que hem fet és que molts dels nostres alumnes que venien al club pues, poguessin continuar en la pràctica. I aleshores els hem organitzat un torneig social per als nens que venen. Després, això ho vam veure que funcionava perquè eren partides que es jugaven a un ritme lent perquè els nens els convé jugar a poc perquè puguen pensar. Vam veure que això, en aquest temps que estan molt a casa, pues, també dona un poquet d'un vessant també d'ajuda psicològica, de que puguen relacionar-se amb altra gent. Els nens pues, estan molt sols a casa i això ajuda també, té una part, a part de l'esport, pues, l'aspecte psicològic que també ho hem vist positiu. Aleshores vam pensar d'estendre-ho aquest torneig, que ho fiu només per als nostres, els que venen al club, a altres escoles. I vam convidar algunes escoles i la veritat que ha tingut un gran èxit. El que passa és que tenim un munt de tornejos que els estem fent durant ara. Van començar el mes d'abril i durant el mes de maig estan participant en aquesta iniciativa, pues, fem per col·legis, i aleshores col·legis, per exemple, el Col·legi Diocesà Sagrada Família, l'Institut d'Artosa, el Col·legi Cinta Curto, el Col·legi Ferreries, el Col·legi del Temple, pues, són tornejos per als seus alumnes. Aleshores, els del, per exemple, el Col·legi del Temple pues, juguen els seus companys perquè són del mateix col·le, saben en qui juguen, ells acorden a quedar una hora determinada i van fent les partides. Nosaltres ens encarreguem de la part tècnica, de fer els emparellaments i bueno, ho hem vist que amb molta il·lusió per part de les famílies i per part nostra, la veritat que ha estat una experiència que hem vist que això ajuda a la gent. A veure, és el nostre petit gra de sorra en el món que estem ara, en què totes les pràctiques esportives, pues, el tema del confinament, pues, s'han tingut que tallar. Els escacs tampoc és el mateix jugar presencialment que online, però dins de les limitacions, bueno, hem vist que això és com una finestra que ajuda que els nens, sobretot, puguen participar. També en grans, també estem fent un altre, però nosaltres el que ens fa més goig és els nens que puguen participar i així amb il·lusió. Vicent, jo et vull fer una pregunta perquè si algun joc s'ha fet famós aquest confinament ha sigut el parxís d'estar a través d'una aplicació. A l'escacs durant el confinament s'hi ha sumat molta gent a participar, a descarregar-se aplicacions per poder-hi jugar i poder desenvolupar aquest joc? O fent la pregunta d'una altra manera, hi ha més aficionats a l'escac després del confinament que abans? Bueno, el que ha donat el confinament, que ha sigut a nivell mundial, hi ha aplicacions per jugar online i les xifres han batut rècords. O sigui, com és que són moltíssima gent que està a casa, té temps, perquè hi ha gent que juga als escacs, però per motius laborals, etc., no té temps. Però ara, clar, han tingut molt de temps i s'ha disparat moltíssim a qualsevol hora, perquè això està obert 24 hores, pues, el nombre de partides pues, s'ha multiplicat. I de fet ara també a gran nivell pues, també fan molts tornejos en què el poder participar jugadors forts pues, també el tema del desplaçament pues, és molt més pràctic. Des de casa poder jugar i el rest també fins i tot el nivell també és molt alt. En tot cas, avui se'ns acaba el temps de l'entrevista, però avui aquí el programa i ets en aquest cas com a representant d'aquesta entitat perquè hi ha aquestes bones notícies de que d'aquí Tortosa, d'aquest club, estan sortint molt bons jugadors que participen en campionats europeus i, per tant, us hem de felicitar per tots aquests jugadors que teniu
i per a que continueu fent la tasca de donar a conèixer aquest joc i de continuar-lo divulgant de la manera que ho esteu fent. Vicent Ferrer, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Estret de Magallanes. Vale, moltes gràcies. Moltes gràcies. Continuem aquí al programa de Magallanes. Ara anem a conèixer, com sempre fem, històries de, que feu arribar aquí a Canal Terres de l'Ebre a través del mòbil de reporters, de com està vivint la gent la fase 1, que esperem que molt aviat, potser segurament la setmana que ve, es converteixi ja en la fase 2 i siguem doncs, més permissius. Anem a conèixer aquestes històries i en seguit tornem aquí perquè ens anirem fins a l'aldea. Fins ara.